Benvinguts i benvingudes a l'Amic Mèdia, el podcast de l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació. El meu nom és Esteve Major Díez d'Andino, soc periodista i presentaré aquest espai que vol ser un punt de trobada per parlar amb les veus més influents de l'actualitat, però també del panorama cultural. Volem que siguin converses per compartir inquietuds i problemes, però també per albirar-ne possibles il·lusions, esperances i nous horitzons. Avui ens acompanya la Maria Teixidor, una dona empresària i advocada, però que la portem al programa per parlar sobretot de la seva etapa com a exdirectiva del Futbol Club Barcelona. Com se sent una dona rodejada d'homes en un club com el Barça? Quin paper va jugar ella en la configuració de l'èxit del Barça femení? D'aquestes i altres qüestions parlarem avui i per això ja podem saludar-la. Hola, Maria. Hola, Què tal, com estàs? molt bé. M'agrada començar parlant amb algú fent una mica retrospectiva al passat, no? I preguntant-te com recordes els teus primers anys de vida, on vas néixer i com et vas criar. Jo sóc barcelonina, amb arrels a la Garrotxa, que és d'on venen els meus avis paterns, i no sé, jo crec que vaig tenir una infància molt feliç. Tinc molt bons records dels meus estius a Olot, tinc molts bons records dels meus estius a Cadaqués, tinc molt bons records de la pròpia Barcelona, no? El meu pare sempre ens portava, no sé, a conèixer la ciutat, anàvem a la Boqueria els caps de setmana a comprar peix, no? Totes aquestes, no sé, aquests racons, diguem, molt de casa. I l'esport quin paper hi juga des d'aquests petits? Practicaves algun esport, per exemple? Jo he sigut jugadora de tenis amateur, totalment, però he entrenat força, diguem, i també m'ha agradat molt fer natació. Són els dos esports amb els que he gaudit més. Tot i això, decideixes tirar la teva carrera professional, no? Cap al dret, cap a l'empresa. Per què vas decidir estudiar això? Vaig estudiar dret, jo crec que primer perquè a casa meva havien estudiat dret i ja sabem que el pes de la família, això és impressionant, no? Però també perquè tenia una consciència de voler ser pacificadora. És a dir, jo sempre he vist el dret i sempre he vist, no? O m'agrada els anglesos tenen una paraula molt maca per dir això, que és la de peacemaker, no? O sigui, de la persona que fa pau, o que dona pau, que proporciona pau, no? Perquè crec molt en això, en el diàleg, en la col·laboració, en la capacitat que tenim, no? de parlar i entendre'ns, i que és una capacitat més que dirigeix tota l'energia humana cap a coses positives, no? Que és el que crec que necessitem fer per avançar. I llavors, el 2015, acabes al Barça, no? Al Futbol Club Barcelona. És un salt molt gran, aquest que fas, Sí, eh? per això, si vols, No, anem una mica endarrere, si vols. No. Però acabes al Encantada. Barça Sí. fent de directiva, no? Et converteixes en una de les 14, ara ja, directives dones en la història del club. 13. 13 ara ja? Vale. 13. Com vas arribar allà? Jo arribo allà perquè sóc sòcia del club. Al final, la junta directiva del Barça l'han de conformar socis i sòcies de l'entitat, no? Amb una certa antiguitat com a soci i sòcia per poder optar a aquest càrrec, i participo a la candidatura que munta Josep Maria Bartomeu el 2015, doncs convidada per ell, no? Ja ens coneixíem, jo havia participat i ajudat en les campanyes anteriors on ell s'havia presentat, no? Amb Sandro Rossell i abans, i d'alguna manera teníem aquest vincle, teníem el vincle culer, teníem inclús un vincle professional, no? Lligat a alguns clients que jo havia portat que tenien temes amb el Barça, llicències, contractes i de més, i havíem estat parlant molt abans d'aquesta entrada de qüestions, no? Lligades al club, així és com entro, com arribo. Soc una mica xafarder i m'agrada una mica saber com funcionen estructures tan poderoses com és un club com el Barça, no? Un dels clubs més importants del món. Com és una reunió de la junta directiva del Barça? Bueno, com les reunions dels òrgans de govern de qualsevol entitat, no? La nostra junta directiva estava distribuïda per àrees, en el sentit de que cada directiu tenia una àrea de responsabilitat. Jo ocupava des de l'inici el càrrec de vicesecretària, després vaig passar a ser la secretària, per tant, convocava en nom del president les juntes, no? Feia una mica l'ordre del dia i recollíem una mica les actes, i són reunions on al final la junta, que té el poder polític, interlocuta també o rep la informació dels equips executius, no? I participa un director general i van passant els directius, diguem, de les posicions més altes de l'entitat, per donar una mica compte del que va succeint, no? I allà es prenen les grans decisions.
Recentment es parla molt de la síndrome de la impostora, no? Moltes dones que han accedit a llocs de poder, no? Que diuen que no se sentien amb suficients aptituds, no? O no sentien que es mereixien aquells llocs. L'has sentit alguna vegada, i sobretot en aquesta etapa com a directiva del Barça? A veure, el síndrome d'impostora com a símptoma de vegades pensar: "Ostres, no, que gran que és això, no estic preparada", jo crec que tots en algun moment ho vivim, no? Crec que en cada pas que dones, no, i en cada posició que ocupes sempre hi ha un temps entre que arribes, no, i quan ets conscient d'exactament què és, no, el lloc al que has arribat i quina posició hi ocupes, no? I aquí també hi té molt el que acabes descobrint de relacions humanes existents, no, en aquest lloc, i l'espai que ets capaç de reservar-te per tu mateixa, no? Així que l'impacte, els reps i sobretot, bueno, arribant a una estructura tan gran, al principi doncs imposa, no? I sobretot jo crec que per un sentit de responsabilitat al final, no? Però se supera quan teixeixes lligams, no, amb les persones que t'acompanyen en aquesta aventura. Al final, en una junta no estàs sola mai, no, i el Barça és un gran club amb molt personal, no, dedicat, i teníem un grandíssim equip. Doncs a partir d'aquí doncs, construeixes, no, el teu espai i guanyes seguretat dia a dia. L'any 2017, si no tinc mal entès, assumeixes també noves responsabilitats en l'àrea del femení. Quin rol vas jugar llavors? Perquè ara sentim molt a parlar del Barça femení, en aquella època potser no era tan comú. Quin paper vas desenvolupar? A veure, jo des de l'entrada a la junta vaig entrar també al grup que teníem, bueno, que va impulsar Susana Monge, que era el grup Edelmira Calvetó, un grup que portava el nom de la primera dona que va aconseguir ser sòcia del Barça i, per tant, la que va obrir la porta, quan els estatuts encara reservaven aquesta condició només als homes, doncs va obrir la porta a les dones perquè poguéssim ser culers, no? I amb el grup Edelmira Calvetó ja portàvem doncs, tota una activitat que era molt important en quant a la construcció del relat del Barça en femení, no? La tasca que feia el grup d'organitzar jornades, sessions, no, i grups de treball amb dones per saber i conèixer les inquietuds, però també per recuperar la memòria històrica de la dona blaugrana i de més, va ser molt important i molt complementària, no? I quan Susana Monge dimiteix i jo passo a presidir aquest grup, també el converteixo en un punt de suport important a la tasca en el femení, no? Per tant, la responsabilitat respecte al femení comencen, no? Quan agafo quan se'm nomena responsable del femení, però ja des d'abans l'acompanyament a les jugadores, també des de la fundació, on jo era secretària i vicepresidenta, comencen a generar el que jo sempre he reclamat com a molt important per la construcció d'un projecte tan ambiciós com el del femení, que és la creació d'un context, no? D'un context que acompanyi el projecte tan ambiciós que teníem, no? I que arrenca el 2015 doncs, per la voluntat de Jordi Mestre, i aleshores directiu responsable de futbol, no? I vicepresident del club, i el propi president, de donar espai a la dona també en la vessant esportiva, en l'esport, no? Som un club multidisciplinari i multiesportiu, però en l'esport, diguem, més important que juga el Barça. Clar, alguna vegada t'he escoltat dir que era important fer petits canvis, no? Com per exemple que les jugadores assistissin doncs, a l'entrega de regals de Reis, no? Com també hi assistia el masculino, perquè era important primer canviar potser aquest context, no? I aquests petits canvis simbòlics per després passar a triomfar com han triomfat ara. No, o sigui, era important fer-ho tot. O sigui, era important impactar a múltiples nivells, no? Perquè el club, diguem, o sigui, el projecte esportiu estava molt clar en el sentit que tenim molta experiència, no? Com a Barça a practicar futbol, a entrenar, a explicar metodologia, a generar una base, no? A anar generant equips que juguin a un estil de joc particular i arribin talent, no? Cap als primers equips, però ens faltava molta part de connexió amb la base social del club i amb la base, diguem, de penyes, per exemple, o també dintre del club amb els diferents equips de l'entitat, no? És a dir, quan vam començar, molt poca gent, inclús dintre de la casa, tenia com a propi el projecte del femení, no? I quan tu treballes en una gran estructura com és el Barça, t'adones que moltes vegades, no, per dinàmiques, les àrees acaben treballant com a silos, no? I es parlen poc, no? Moltes vegades perquè la urgència
no et deixa temps, no, per fer coses, no? Però amb les jornades que organitzàvem amb el grup Adelmia Calvetó vam, vam convocar, no, gent de diferents àrees del club i dones de diferents àrees del club que es van conèixer en aquestes xerrades una mica per provocar diàlegs que no existien, no? Aleshores, i per provocar coneixences que després et faciliten moltes coses, no? És a dir, si jo, des del departament de comunicació, el de màrqueting, no, el de sponsors o partnerships i de més, estic en contacte amb el departament, amb l'staff, diguem, del primer equip femení, si estic en contacte amb, no, les jugadores mateix i de més, començo a visualitzar o a poder explorar noves possibilitats, no? I quan he parlat de petits canvis és anar atacant tots aquests punts provoca que cada vegada més persones t'acompanyin, no, en la construcció d'una cosa molt, molt gran on tu el que comuniques és tenim aquest objectiu, és un objectiu Barça, és de tots, anem-hi, no? I això ens va permetre també contrastar, no, de cara tant interna amb els empleats i empleades del club com externa, no, amb tota la base social, si la nostra aposta s'estava entenent i s'estava compartint, no? O sigui, fer crida a la gent perquè vingués als partits, implicar la societat civil, no, en el nostre projecte, van ser tot part d'aquesta estratègia. Clar, tu ara parlaves d'uns canvis que afectaven el Barça, però jo crec que inevitablement també ha afectat a nivell social, no? Però per l'entrevista trobava unes dades, les llicències esportives femenines han augmentat més d'un 20% i en 6 anys l'increment ha passat és de 30.000 esportistes més. L'esport femení està de moda? Jo crec que el que el Barça femení ha provocat en el futbol, jo sempre dic, no, el futbol té com a impacte la meitat de la població mundial que n'és seguidora, no? I per tant és una eina de transformació molt, molt important. A partir del moment en què tu comences a generar referents, no, i comences a generar històries d'èxit, no, com les que encarnen per si les jugadores del primer equip del Barça, estàs donant permís a moltes nenes perquè sumin, no? I aquesta frase, no, de que és una de les coses que no hauríem de o per les que hem de lluitar és perquè les nenes puguin mantenir els seus somnis i créixer amb ells i tinguin dret a projectar-se, no, cap a altres posicions, doncs jo crec que aquestes jugadores ho han encarnat molt bé, dinamitant molts prejudicis que hi havia encara o que encara romanen, no, en part de la societat, de que la dona no pot fer determinades coses o que les nenes no poden jugar a futbol, no? I quan tu ets capaç de trencar aquests estereotips mostrant que hi ha una opció, que hi ha una possibilitat, que hi ha uns referents i que això és possible, la transformació ve sola, no? I aquest augment de llicències té molt a veure amb la tasca que vam fer. Però a vegades tinc la sensació que ara es parla molt del futbol femení perquè toca, no? Perquè se'ls ha de donar espai, no? Però que quan parlen d'elles no només es parla de futbol, sinó que estem parlant doncs, de les desigualtats que viuen. Creus que arribarà el dia en què parlarem del futbol femení perquè el futbol perquè és bo i perquè ens agrada veure'l i no per aquestes altres coses que hi ha als marges? O ja està passant? Ja estem parlant de futbol femení perquè ens agrada, no? O sigui, hi ha molts espais on es parla de futbol femení per al fenomen, no, de futbol i es parla esportivament de futbol femení i les pròpies retransmissions, no sé, dels partits o del Mundial ja demostren, no, un nivell, a més, amb periodistes femenines que és tècnic i que és bo. Però el fenomen, diguem, d'aquesta lluita per la igualtat, no, que no és una altra cosa que un acte de justícia, comporta, òbviament, doncs, totes unes converses paral·leles perquè estem canviant d'alguna manera la manera de percebre la dona i de donar-li espai en el món, no? I aquí hem tingut moviments doncs, molt potents com el Me Too i hem continuat amb moviments molt potents com el Se Acabó, no? I en tot aquest camí, òbviament, ens tocarà parlar de moltes coses, però perquè estem d'alguna manera reescrivint o reequilibrant un món que d'alguna manera no ha donat espai a les dones en determinades activitats, sectors i posicions. Has tret el Se Acabó, no? I aquest estiu doncs, la victòria de la selecció espanyola campiones mundials es va veure una mica enturbiada per el trist i lamentable moment que ho va tapar tot, no? El petó no consentit del president de la Federació Espanyola de Futbol, Luis Rubiales. Com vas viure aquells dies? Mira, molt il·lusionada i contenta de la victòria d'aquestes esportistes, perquè a més bona part de l'equip no, venia de casa nostra, amb la qual són jugadores que conec, que he vist créixer, que sé el que hi han posat, no, en tots aquests esforços. Guanyar un Mundial no és evident, guanyar un Mundial costa moltíssim
I jo vaig plorar quan van guanyar, quan es va acabar el partit, perquè sabia tot el que hi havia darrere i òbviament, doncs l'esforç que hi ha és important i s'ha de celebrar, no? Després, l'actitud de l'expresident Rubiales, però no només la del petó, no? Tota, em va semblar, òbviament, fora de lloc, perquè està parlant d'unes formes que jo crec que ja no són compartides, no? Majoritàriament per la societat, i crec que la reacció que hi va haver precisament ho demostra, no? D'alguna manera el Se Acabó està dient prou a unes formes, perquè el Se Acabó neix amb l'assemblea, no? És aquest tuit d'Alexia Putellas quan veu l'assemblea i aquest posicionament, no? De dir no dimiteixo, 5 vegades no dimiteixo, i a més, doncs em regalo una assemblea, no? On tothom m'aplaudeix, no? Com establint que per molt que passi no passarà res, no? I d'alguna manera el Se Acabó està confrontant-se no només a un petó i a una actuació en un moment concret, sinó a una forma de funcionar. I en aquest Se Acabó jo crec que també coincideixen, i per això jo crec que l'eco és important, diguem, altres ecos, diguem, d'altres parts de la societat que coincideixen en l'oposició a aquestes maneres de fer, que són maneres d'una governança que no és la que volem o la que estem defensant, no? En aquest segle XXI. No ens volem més transparents, més democràtics, més igualitaris, més col·laboratius. No? M'interessava parlar també amb tu perquè tens una visió doncs, més empresarial, no? I també esportiva, perquè vas ser directiva. El futbol professional, i no ens enganyarem, és un negoci també, Clar. més enllà d'un esport. Es parla molt d'equiparar els salaris de les jugadores als jugadors. És possible, això? A veure, hauria de ser possible, és desitjable i ha de ser un objectiu. Òbviament, tenim mercats, diguem, diferents, no? I una generació d'ingressos de moment diferents, però jo sempre dic que si aquest mercat dels drets audiovisuals és el que és perquè portem molts anys d'una inversió pública molt important en l'esport masculí. Quan jo era petita i miraves la tele, i jo mirava molt esport amb el meu pare, sobretot a la 2, i per tant una cadena pública, no? Pagada amb els impostos del meu pare i de la meva mare, que també treballava. Aquestes quantitats, no? Que la meva mare pagava com a impostos, ningú mai li va preguntar si volien finançar, no? Esport masculí o femení, no hi havia opció, era tot masculí. No? Aleshores, hem invertit molts recursos públics en generar uns mercats que són els que ara estan madurs i per tant generen, que són els masculins. No hem fet el mateix amb el femení. Llavors jo crec que la reflexió és més àmplia en aquest sentit de no hem invertit en igualtat, i si no invertim en igualtat i no donem oportunitats en igualtat, és impossible després que els sous siguin equiparats, no? Però com que ens volem iguals, hem de ser capaços de revertir aquesta situació. Com dèiem a l'inici, ets exdirectiva del Barça, ara exerceixes com a advocada. Què va passar perquè decidis marxar l'any 2020? Jo sempre he sigut advocada, no és una cosa que Bé. substitueix l'altra. La condició de directiva del Barça és una condició, diguem, de membre d'un òrgan jurídic d'una associació, i com a totes, o la majoria d'elles, és un càrrec no retribuït i que compatibilitzes amb la teva feina. Això ho vull aclarir perquè és d'una intensitat notable. Jo dimiteixo el 2020 en pandèmia per una sèrie, diguem, de posicionaments que tenim diversos directius, sobretot de l'àrea jurídica i econòmica, amb les decisions que s'estan prenent en aquell moment, i també perquè coincideix amb l'anomenat Barçagate, no? Que salta als mitjans un mes i mig abans que ens tanquessin, per dir-ho, un mes escaig, i que d'alguna manera és un cas que no prejutjo el que hi ha i el que hi va haver, però que sí que demostrava és que s'havien saltat uns procediments de presa de decisió al club que jo havia estat, diguem, l'encarregada de pilotar, no? I juntament amb l'aleshores tresorer i després vicepresident econòmic, Enric Tombas, no? Aleshores, clar, a tu se t'ha demanat una tasca que has executat, no? Que com a directiva doncs, has pilotat, has muntat un compliance, has muntat uns processos, has muntat tot això,
I a partir del moment en què això sembla que els destinataris d'aquests processos se'ls salten i no es pot posar remei immediat a aquesta situació, per mi era una contradicció massa gran, diguem. No podia validar amb la meva continuïtat unes actuacions que jo creia que no s'havien ajustat al que havíem decidit conjuntament tenir. Molt bé, doncs ho hem de deixar aquí. Allargaríem molt més l'entrevista, però moltes gràcies per venir al podcast de l'Amic Mèdia. Maria Teixidor, empresària, exdirectiva del Futbol Club Barcelona, advocada. Igual.